veure que és, al contrari del que pot pensar molta gent, és del segle XIX, no és del segle XV, la veiem gòtica, però en realitat és neogòtica, és una façana, perquè tant a la façana com al cimbori, i no està pagat per l'Església, sinó que està pagat ni per ciutadans, sinó que va ser pagat en el seu moment per Manel Girona, un personatge que l'Enric coneix prou bé, un representant com els Güell de la burgesia catalana, de la burgesia financera molt emprenedora, que va fer una Barcelona, que va convertir Barcelona, és la burgesia de l'Exposició Universal del 1888, aquesta façana nova de la catedral és del 1880-1882, i que va convertir tantíssim, va convertir moltíssim Barcelona, com a conseqüència també i com a raó també de canviar Barcelona